Des que sóc aquí, he vist com desapareixien moltes de les meves companyes de barracó. Les malaltes i les més velles. Ara sé que jo sóc una d'elles. No sóc vella encara, però estic molt malalta. Per això crec que ha arribat l'hora d'explicar-vos una història. Ara que encara en queden forces per fer-ho. Potser d'aquí unes hores ja serà massa tard. Una visita amical, doctor Freud. Sembla que ja heu començat a posar bé els llibres. Lamento el desordre de l'altre dia. Per favor, va ser tot un plaer tractar amb veritables erudits. Què n'heu fet aquest cop? Els heu tornat a cremar, com totes les obres del meu pare? No subestimis el progrés, Anna. A l'edat mitjana m'haurien cremat a mi. Ara es conformen en cremar els meus llibres. Sempre es pot rectificar. No heu trobat els documents antinazis que buscàveu, oi? Us he de fer una confidència. Els tinc desats. Sí, sí. Els tinc desats. Aquí. Humor jueu, suposo. Oh. Ja no me'n recordava que era jueu. Els nazis me n'han fet memòria. És un gran honor que em feu. Qui us autoritza venir-vos a robar cada dia? Algú m'ha dit res? M'heu sentit perfectament. És curiós aquest lloc. No sento res. Doncs així escampeu la boira. Marxeu d'un cop. Digues, jueva de merda. Saps amb qui estàs parlant? No m'ho facis dir. Anna, dóna-li els diners. Per què li hem de donar diners? Per tenir una mica de pau. Bé, pareu un moment, sisplau. A veure, Ramon, t'has d'expressar amb un sentiment de cansament. Aquesta situació fa massa temps que dura. Va, tornem-hi. Per tenir una mica de pau. Pare, la pau no es compra, es construeix amb la justícia. Anna, dóna-li els diners. Que important et sents. Però treuen a l'uniforme i t'arrossegues com una rata. En el fons no vals res. Anna, prou. Perquè un imbècil es posi a cridar amb altres imbècils, els hem de deixar fer? Me l'emporto. Ah, sí? On? A la Gestapo. Anem. Això, engreixa el teu ego, et sentiràs més fort. Anem. Molt bé, per avui ja n'hi ha prou. Pilar, pensa que tu mentalment ets més forta que en Josep Maria. Li guanyes la partida, d'acord? Bé, ara ja podem anar a descansar. Molt bona nit a tots. Ah, i recordeu, demà a la mateixa hora. Prou de xerrameca, som-hi. Home! Vinga, va. Ara que ens ho passàvem bé. Sí, sí. Bueno.
María Rosa, quan comencis posarem unes imatges a la pantalla d'un nen petit jugant. Has de posar una mica d'il·lusió i fins i tot un punt de nostàlgia. Tenia 5 anys. Estaves en una habitació molt gran. Aquell era el teu terreny d'aventures. Cada rajola revelava un món. Per als adults, les rajoles constitueixen el terra. Per un nen, cada rajola té la seva fesomia particular. De sobte, no sé per què, vares cridar algú. Cridava i només em va contestar el silenci. Les rajoles es van tornar llises. La casa era buida. El món és aquesta gran casa buida on ningú respon quan es crida. Jo he vingut a dir-te que és fals. Sempre hi ha algú que et sent i que ve a escoltar-te. Qui sou, vos? Com és que coneixeu el meu somni? És per als iguals que tenim nom. Jo sóc únic en la meva espècie. Jo sóc el que tu dius que no existeix. Ja, permeteu-me que posi en dubte que vos sigueu, i més si en una dona. Ja ho sé, ja ho sé. Però jo no tinc sexe. Tu no creus en mi. Potser algun cop m'havies imaginat amb barba i cabells blancs, però no així. Però ara, el doctor Freud és un ateu. Un magnífic ateu. A on és l'Anna? A on és la meva filla? No us preocupeu, està en bones mans. Però la tindríeu que controlar més, que si no, us pot portar disgustos. Doncs què voleu? Aquesta setmana ja heu vingut a cobrar. Res, que una dona s'ha escapat. Com veieu, aquí no hi és. D'on s'ha escapat? De la presó? No. Del manicomi. És una boja. Crec que és una d'aquestes persones que s'inventen històries, ja sabeu. Dels que es creuen César o Napoleó. Si la veieu, ens aviseu. Irene Overside. Com? Irene Overside és el nom de la persona que busquen. Ah, és a dir, el vostre. Encara que hagueu sortit del manicomi, avui no us tractaré. No és ridícul haver de tractar amb una persona sola quan és tot el món el que està boig. No sentiu els seus gemecs? El cel és un sostre buit. Si Déu existís, no permetria tot això. Tot això ho creus de veritat? Fa uns moments creies que jo era... Ha sigut un moment de feblesa, senyora Overside. L'home no té més llum que la torxa que s'ha fet i sap que la flama no durarà tota la vida. El creient camina pensant que al final del túnel trobarà una porta. I l'ateu sap que no hi ha porta. Per això troba la foscor cruel, terrible. I aquest és un moment de foscor. Si tingués Déu de cara a cara, li preguntaria. Li preguntaries? Sí, li preguntaria si està content d'aquest món que ha fet. Li diria que traiés el cap per la finestra. Sap Déu que el mal es passeja amb botes de cuir per Berlín, per Viena i aviat per tota Europa? Sap Déu que el mal ja té un partit? Si tingués Déu de cara, li diria: si ets tot poderós, ets dolent. I si no ets dolent, no ets gaire poderós. No ens cal la teva presència. Així que, segons tu, Déu no existeix. Déu no ha creat l'home, sinó que l'home ha creat déus per solucionar els seus problemes. El diner és el més important de tot. A ell construïu temples per tot arreu. Mai l'orgull de l'home havia arribat tan lluny. Us heu fet amos de la natura i la contamineu. Amos de la matèria i feu trontollar el món. Amos de la política i creeu el totalitarisme. Deixeu-vos de fer passar per Déu. El poc de sa que queda en vos sap que no és veritat. Reconec la vostra intel·ligència, però ara estic cansat. Marxem. He vingut per dir-vos que aquella boja ja l'hem trobada. Come.
Sí, home. Aquella boja del manicomi estava amagada darrere els cubells d'escombraries del vostre jardí. L'hem entregat als infermers. N'esteu segur d'això que heu dit? La boja era realment ella? Sí, completament segur. Es diu Irene Overside. El personal del manicomi està molt content. No és gens perillosa, però és capaç de fer creure alguna cosa al primer que se li posa al davant. Hi! Aquí es veurà una parella corrents perseguida per membres de la Gestapo i el nazi anirà cap a ells. Tu, Ramon, intentaràs seguir-lo, però la Maria Rosa sortirà del seu amagatall i et barrarà el pas. Al fons es veurà com atrapen a la parella i comencen a colpejar-los. A veure, continuem la lectura. Si ets Déu, fes alguna cosa. Atura aquesta barbaritat. He fet a les persones lliures. Lliures per fer el mal. Lliures tant per al bé com per al mal. Si no, la llibertat no és res. I doncs no n'ets responsable. Aquí es veurà com la Gestapo s'emporta la parella. I en Ramon preguntarà... A on se'ls emporten? Als camps de concentració. Atureu això. Pareu aquest malson. No puc, ja no puc. El moment que vaig fer l'home lliure vaig perdre l'omnipotència. Hauria pogut dominar-ho tot. Però... hagués construït autòmats. Així doncs, per què heu fet aquest món? Per la mateixa raó que es fan totes les ximpleries. Per amor. Ja sé que no m'entens. Els homes preferiu un pare terrible que us castigui, que no pas un pare que estimi. Vosaltres no voleu la tendresa de Déu. No voleu un Déu que plori. Puccini, perquè cregueu en l'home. Pare! Anna, t'han fet mal. No m'han tocat. Però allà he conegut una noia jueva i m'ha explicat coses terribles. M'ha dit que s'emporten els jueus a uns camps de concentració i un cop allà ja no els veuen mai més. Sí, ja ho sé. Però, on és? Fa un moment era aquí. Cal que us presenti. Què dius? Sí, mentre tu eres fora, he tingut una visita. Pare, quan jo he arribat, estaves mig dormit aquí a la taula. No dormia. No has sentit la música. Vaig a preparar-te una tisana i després m'expliques el teu somni. I manca esperança. Què? A l'obra que dirigiu hi manca esperança. L'esperança és una utopia, un somni. L'esperança és un motor de la vida. Tant de bo tot el que passa aquí fos un somni. Aquí dormir és l'únic plaer. Quan dorms, t'oblides que ets a Auschwitz. Però la realitat és tossuda. I ara sé que m'ha arribat l'hora. A la fi podré descansar. Marxeu? Em deixeu? Jo no t'he deixat mai. Jo era aquí. He estat sempre aquí, amagada. Mai no m'has trobat, però mai no m'has perdut. Quan et sentia dir que no creies en Déu, tenia la impressió d'escoltar un rossinyol que es lamentava de no saber música. Pareu. Aquesta frase la treurem. No m'acaba d'agradar, d'acord? D'acord. Ramon, continua. Necessito més respostes. No marxeu. Sempre em podreu trobar. Un Déu que es manifestés clarament com a Déu. No seria Déu. Seria solament el rei del món. Jo sóc un misteri, no un enigma. Pensa que solament tu pots convertir-te. Ets lliure. L'home sempre té l'última paraula. Jo ara he de marxar. Jo ara he de marxar. Però em pregunto...
¿Cómo es poden fer aquestes barbaritats? Molta gent saben el que passa aquí, però prefereixen callar, no sentir. I el que és pitjor, no pensar. Però si perdem la capacitat de pensar, deixem de ser persones i som capaços de fer coses terribles. Alguns, però, han perdut el rumb. La cobdícia ha enverinat les seves ànimes. I han aixecat murs d'odi. I molts ho han acceptat com si fos la cosa més normal d'aquest món. Em criden. Us he de deixar. Però, malgrat aquest malson, no tot s'acaba aquí. Voldria que no us desesperéssiu, que no perdeu l'esperança. Si en els vostres cors estimeu les persones, aquests murs cauran i la llibertat i la dignitat tornaran. Ara, quan sortiu al carrer, si us plau, aixequeu els ulls. Potser veureu un petit núvol taronja. Seré jo, evadint-me d'aquest món. Oloreu la meva flaire. Deixeu-vos empapar de la meva fragància. Així no moriré del tot. Viuré amb vosaltres per donar-vos força. Penseu que vosaltres teniu el poder crear la felicitat.